Elvis també, per sort, hi haurà música en directe i tindrà una petita orquestra que també serà liderada pel Dani Espasa, que és el meu còmplice per Alada. I a més tot estarà filtrada per un, diguem-ne, timbre barroc, abarrocat, tot, sigui el que sigui, perquè sempre hi haurà aquest background de la música barroca meva i hi haurà elements gravats, elements però diguem-ne que la base és un petit grup orquestral, molt ben, a més, ben ubicat a l'espai. Serà, a nivell visual, un espectacle molt postmodern, diria, no? O sigui, molt utilitzant el propi espai de l'espai, de l'hotel, la pròpia natura, de la banda, de les fulles, de les oliveres que té i aquell espai gegantí del golf, i llavors intentarem donar-li una dimensió molt poètica i a la vegada fer moments amb molt zoom cap a l'ànima del personatge, no? I estem treballant i a mi jo crec que pot ser una cosa molt interessant, serà una petita perla, és una cosa sense massa que sigui una cosa pretensiosa, no? No tinc cap ganes que sigui una cosa intel·lectual, ni tinc ganes que la gent estigui allà una hora, que s'ho passi bé amb mi, que interactuï amb mi quan sigui necessari i bàsicament que se'n vagin a casa i diguin... I a la vegada hi ha moments que s'hagin pixat de riure i que hi hagi moments que diguin, ostres, pobra personeta, no? Vull dir, veus, aquesta gent també té misèries. Ara se'm fa una mica difícil de dir-ho, perquè encara estem desenvolupant moltes idees, no? O sigui, les grans idees són totes allà, sortirà també, hi haurà moltes coses que sortiran del treball dels assajos, però elements escènics no n'hi ha masses, no. Perquè precisament volíem fer una cosa que estigués molt despullada d'elements escènics per centrar-se molt en aquest personatge que li passaran totes aquestes coses, no? Llavors seran elements molt... Hi ha gravacions, hi haurà potser alguna petita projecció, però no us ho cregueu molt, tot això, perquè tot pot canviar, saps què vull dir? Però seran elements molt d'aquest personatge. Tinc moltes ganes de fer una cosa que se centri molt en el personatge, que el personatge no necessiti massa més que la seva presència escènica, el treball amb l'orquestra, la naturalesa que l'envoltarà, la il·luminació. La il·luminació sí que és important. Hi haurà bastants elements que crearan aquests espais molt íntims i espais molt oberts, no?